Bon dia, soc el Sergio, un dels tècnics de l'Associació pel Desenvolupament Rural de la Catalunya Central. Hem preparat uns vídeos molt curtets per explicar-vos en què consisteix el programa LEADER i les característiques de la propera convocatòria d'aquests ajuts, que seran la convocatòria 2021. Primer de tot, per posar-nos en context, us expliquem en aquest vídeo què són els ajuts LEADER. El programa LEADER és una iniciativa de la Unió Europea que té com a objectiu millorar la qualitat de vida i fomentar la diversificació econòmica de les zones rurals. Això, un dels trets diferenciadors d'aquest programa és que es fa amb una metodologia d'avall cap amunt. Això significa que cada període de programació, que habitualment és de 7 anys, les persones i les entitats de cada territori s'hi poden implicar participant en el disseny de l'estratègia de desenvolupament local participatiu, en la qual es detallen les prioritats de desenvolupament del territori. Es pot dir si es considera més necessari invertir diners en un sector o en un altre, i a més també es fixen els criteris de puntuació dels projectes que s'hi presentaran. Això, a més, durant l'execució també es va modificant i actualitzant també amb participació d'agents del territori. Tot el que té relació amb el programa LEADER a Catalunya està regulat dins del PDR de Catalunya 2014-2022. Inicialment era 2014-2020, però recentment s'ha fet una extensió de 2 anys més per part de la Unió Europea i es gestiona des dels 11 grups d'acció local que estem arreu de Catalunya. Els grups d'acció local són associacions sense afany de lucre, com és el cas de la nostra associació, que estem integrats per entitats públiques i privades del territori, i el que fem és gestionar aquest programa i, a més, donar suport a totes les empreses o autònoms del territori que s'hi vulguin presentar. En el cas de la Catalunya Central, la nostra associació donem cobertura a tots els municipis del Berguedà, tots els municipis del Moianès, tots els municipis del Lluçanès també, i després uns quants municipis de les comarques del Bages i d'Osona que estan a tocar d'aquests 3 territoris que hem comentat anteriorment. En el següent vídeo us explicarem com es financien els ajuts LEADER. Us convidem a seguir-nos a les xarxes socials per estar al dia d'aquests vídeos. Moltes gràcies per seguir-nos.